D'entrada, aquest és un llibre, fixeu-vos, ara miraré de ponderar-lo, perquè és un llibre que juntament amb en Jordi Kerr i altra gent de l'editorial Barcino hi hem estat naturalment molt a sobre, però imagineu-vos fins on arriba la influència que ha tingut aquest llibre amb els germans Llavina, que deia en Carles, que tots dos, jo al cap de 47 anys de vida, el meu germà és força més jove, ens hem per primera vegada deixat barba, perquè hem sentit tant en aquest llibre, si més no jo, que cal llaurar poc i cal respectar la coberta vegetal, que m'he dit indefectiblement t'has de deixar barba, perquè això va en sintonia justament amb aquesta filosofia que defensa en Jordi Roca en aquest llibre extraordinari. El meu primer record d'un hort era, el meu germà no el té perquè és, com dic, força més jove, és del 78, és 10 anys més jove, és l'hort que tenia el meu avi final dels anys 70 i començaments dels 80. Era un hort que tenia a Gelida i que regava amb aigua absolutament pol·luïda d'un riu Anoia que, i això no és broma, hi havia dies que baixava de color vermell, hi havia dies que baixava de color groc, en funció, deien, dels tins que feien servir Igualada pel tèxtil. Amb aquell hort, el meu avi va regar totes aquelles hortalisses, totes aquelles verdures, i nosaltres, més bé o més malament, ens vam alimentar justament amb tot aquest verd que sorgia d'allà. És una mica l'atmosfera d'aquest poema d'un amic meu també, que es diu Ricard Garcia, que diu: es mirava satisfet el tros, l'alineació perfecta dels cavallons, la mesura mil·limètrica entre les successives mates de mongeteres, tomaqueres, albergínies, les cebes i els enciams ben arrenglerats, i de reull les carbasseres que el desafiaven entapissant la terra que abans que res, Deus ex machina, havia dibuixat amb cordills. Després, quan ens ho manava, obríem el rec i l'aigua corria d'ojo per tot. El desastre semblava imminent, si no fos que ell, armat amb l'aixada, els peus a banda i banda del solc i les mans fermes al mànec, agafava una palada de terra i amb un sol cop, sec i precís, mentre gronxava el món als braços, canviava el curs de les aigües. Aquesta és l'atmosfera que jo vaig viure i que, d'alguna manera, he reviscut llegint i treballant en aquest llibre. Naturalment, en aquest llibre he après moltes coses. Per exemple, que d'allò que fèiem se'n diu regar a manta i que hi ha moltes altres maneres de regar i molt més raonades i molt més assenyades. Per exemple, he après que es pot regar per aspersió, que és una manera molt més localitzada, focalitzada i, per tant, un estalvi d'aigua, i també amb el gota a gota. Aquest gota a gota a mi ja em sonava, perquè no venim de pagès, mon germà i jo, però tenim arrels a la Selva del Camp i ell no, perquè és molt jove. Ell s'ho ha estalviat tot en aquesta vida. Per ell tot ha estat gaudis i, en canvi, els dos grans hem hagut d'obrir camí i d'esbrossar aquest camí que de vegades ens manifestava molt ardu. Jo vaig plegar avellanes i recordo que a començament dels anys 80, justament a la Selva del Camp, començava a implantar-se el que s'anomena el gota a gota. Aquí, naturalment, en parla perquè aquest llibre és una enciclopèdia. També he après moltes altres coses. Per exemple, quan va venir en Lluís Foix al museu, va veure un dels audiovisuals extraordinaris que mostrem allà i va veure com sembraven a l'Ample o a l'Eixam, o a Eixam. N'hi ha tres també de maneres essencialment de poder sembrar i en Jordi ens en dona compte. A l'Ample, justament, a cops i a línies. Per tant, són coses que vas aprenent. Abans d'entrar en matèria, no m'enrotllaré gaire, però deixeu-me que us llegi un altre fragment que té molt a veure, abans de començar amb l'obra, que té molt a veure amb això. És d'un llibre que acaba d'aparèixer, també molt recomanable, d'en Josep Maria Esquirol, el filòsof, que es diu La resistència íntima, i parla del Càndid de Voltaire. Diu: Càndid i els seus amics es van establir en un maset a la riba de Propòntida. Un dia coneixen per casualitat un vellet que prenia la fresca sota un dosser de tarongers. Els visitants comproven que es tracta d'algú que es manté desinformat de les coses concretes que succeeixen als prohoms de la ciutat, d'algú que no està pendent de l'actualitat, que diríem avui. L'home confessa: però no m'informo mai del que fan a Constantinople, m'acontento d'enviar-hi els fruits de l'hortet que conreu. I també s'assabenten que no és cap gran terratinent, té només un tros de terra suficient per viure. No tinc sinó un jornal de terra. La conreo amb els meus fills. El treball allunya de nosaltres els grans mals, el tedi, el vici i la necessitat. La casa, la terra per treballar, la família. En la narració sembla que la mare ja no hi és i tanmateix els fills viuen units al seu pare. Una família que es mostra atenta i hospitalària amb els hostes, els qui ofereixen tota mena de gelats que feien ells mateixos,
el caimac, d'escorces de poncem confitat, taronges, llimones, ananàs, dàtils, Càndid en pren bona nota i ja de retorn al seu mas, tot pensant en el vellet, resol, cal cultivar el nostre hort. Això és el que ens ensenya en Jordi Puigroca amb aquest llibre, que de fet és un llibre que gairebé té forma de tom enciclopèdic. En les vicissituds, diguem-ne, editorials del qual tot, curiosament, ha anat molt bé. Què vull dir amb això? Vull dir que ell, naturalment, ell ja atresora uns coneixements que venen de molt enllà, no? I que la seva experiència i la seva saviesa no ha fet sinó enfilar l'agulla. Però ha anat molt bé perquè s'ha fet amb una certa prestesa, amb una certa celeritat, tot el procés editorial, d'una banda. D'una banda hi ha també una experiència i una saviesa científica de l'autor, però una cosa que no necessàriament havia de ser real, que és la seva facilitat literària, la seva bona mà justament per la narració, per la descripció. S'ha donat en aquest cas. Hi ha la magnífica incardinació, com deia en Carles, entre aquesta obra i aquesta col·lecció etnogràfica del museu i sobre el gran projecte que és el Museu de la Vida Rural, que té, a més, un hort per poder mostrar als seus visitants. I jo diria que de manera molt especial, l'Òscar feia esment això de les tomates i podríem extrapolar-ho a la imatge típica de molts nens, preferentment de ciutat, que es pensen que els pollastres són pollastres a l'ast, mostrar la mainada justament com es conreen tots aquests aliments. No? I ja finalment, doncs això, anar de bracet amb un projecte, el d'en Vigas Luna, l'Òscar Rodríguez, en Carles Porta, d'una pel·lícula que sens dubte serà un dels grans esdeveniments de la pròxima temporada. Aquesta pel·lícula basada en el cèlebre, els que tenim 40 i tants anys, la vam llegir al batxillerat, el mecanoscrit del segon origen. Bé, què hi ha en aquest llibre? En aquest llibre hi ha, d'una banda, com he dit, una saviesa científica molt ben explicada, una minuciositat total a l'hora de triar les matèries i de fer-nos-les avinents, amb un estil, diguem-ne, molt neutre, però a la vegada jo crec que d'una gran amenitat literària. Hi ha això, amenitat literària. És un llibre, a més, en el qual hi han concorregut diversos factors i que s'ha beneficiat de altres persones, a part de l'autor, és qui mana, però hi ha unes il·lustracions extraordinàries, molt boniques, de la Laura Gómez. Hi ha hagut també una feina laboriosa però molt reeixida de disseny que han acomplert amb una nota excel·lent la Vània Rossell, que és aquí, i l'Ian Tarrida. Per tant, és un llibre molt bonic, que a mi em recorda una mica aquells llibres, allò que en deien els llibres amb sants. Jo ja no n'he viscut de llibres amb sants, però els llibres il·lustrats, aquells atles meravellosos que hi havia làmines que mostraven els manuals d'herboristeria, els d'entomologia, etc etc. Hi ha 9 capítols temàtics que van donar en compte de diversos aspectes en l'elaboració d'un hort, perquè com deia l'Òscar, l'argúcia, per dir-ho així, o l'artifici literari consisteix a fer creure que qui parla, que és en Jordi Roca naturalment, però és el pare de l'Alba, aquella noia verge i bruna que al començament de la novel·la d'en Pedrolo veu com hi ha una catomba mundial i que això ja ho veureu a la pel·lícula. Per tant, 9 capítols, i aquí doncs bé, t'explica, per exemple, si vols fer un hort a ciutat o el vols fer al poble o el vols fer al camp, quines mesures has de seguir, què has de tenir en compte perquè la cosa vagi bé i creixi dreturerament, no? Ens explica multitud de conceptes que de vegades sentim en l'ambient, la cadena tròfica, la biodinàmica, però que potser jo, si més no, seria incapaç de definir-los d'una manera correcta i fefaent. De resultes de llegir i una mica demanar-me d'aquest llibre, doncs ara ja vaig una mica més ben feixat amb tot això. No? Això que us deia de les llaurades, fent la broma de la d'allò. Molts conceptes que ara, jo sóc del Penedès, veig que s'estan aplicant d'una manera militant, això de la coberta vegetal, el deixar fer, és a dir, sovint tornar a uns usos del passat que no eren dolents, el que passa que justament això que explica en Jordi, amb la productivitat, amb la revolució verda, amb la gran creixença de la producció agrícola, doncs es van haver de reclonar, sisplau, per força. No? Els fems, el compost, què cal tenir en compte? El llibre es titula L'hort del segon origen, però té un subtítol que em sembla que és prou clar. L'horticultura del futur amb arrels al passat. Tot això ho explica aquest llibre.
El Museu de la Vida Rural, i per això dic que va molt de bracet i que és un llibre que encaixa perfectament amb el projecte que tenim al museu, expliquem, per exemple, en una de les sales, com era, com és, però molt sovint, malauradament, hem de parlar en passat, com era la cèl·lula irreductible de la societat, que era el mas. I aquí també hi ha un capítol molt bonic, amb un dibuix de la Laura esplèndid, en què se'ns descriu això mateix, la masia. El trobaré de seguida, en què es descriu quines eren les parts de la masia. La masia se situava habitualment en un lloc elevat i assolellat, no gaire lluny d'un curs d'aigua o d'una font. A les proximitats, per sobre dels primers camps, hi havia una bassa que per gravetat regava les feixes més properes a la casa, els horts. Les corts dels animals eren o la planta baixa del mas, a l'hivern era una font d'escalfor per als habitants del primer pis, o en edificacions annexes on el bestiar se situava a la planta baixa. És a dir, és un llibre molt descriptiu, és un llibre molt pràctic d'una banda i a la vegada, com us deia, molt agradable de llegir. És un llibre que a més conjumina sabers i coneixences i molt diverses, perquè és un llibre naturalment científic, que parla de biologia, que parla d'economia, que parla de llengua. És evident que en Jordi, que és del Vallès, s'ha hagut de plantejar també les maneres de dir i que no sempre coincideixen, naturalment. Aquí hi ha la riquesa de la nostra llengua. Sovint parlem dels bolets com una de les mostres més clares de diversitat segons el lloc en què es cullen, es cacen o no sé què, aquests bolets. Però això es pot aplicar en la immensa majoria de les coses que conreem, que plantem, que sembrem. No? Per tant, tot això hi és. És un llibre que parla també d'història, que parla, per descomptat, de meteorologia. És un llibre que parla de les eines. El museu ens estimem molt un poema de Vinyoli. Ara faré una petita falca promocional de Vinyoli, però que s'entendrà de seguida. Hi ha un poema de Vinyoli que es diu Dies al camp, que parla d'una cosa que en Jordi també en parla, però ja amb uns altres termes, perquè quan en parlava en Vinyoli, que era als anys 70, veia que moltes d'aquelles eines del camp, deia, havien estat arraconades per les grans màquines ferrisses que sobre els camps naveguen. I acabava aquell poema, magall, aixada, càvec, diuen pel mànec la indefensió de no poder servir sense la mà d'un home, però proclamen tots temps, de sota l'òxid del tall, l'antiga força de la mà de l'home. Aquest llibre parla d'algunes de les eines que, per ventura, s'han recuperat, com per exemple l'arada de rodes, que resulta fonamental si un vol fer un hort, ja sigui a ciutat potser no, al camp o en aquest cas al poble. No? Per tant, hi ha tot això. Hi ha, entre moltes altres aportacions, i de seguida us en fareu cabal i en gaudireu, hi ha la recuperació de varietats locals. És a dir, anar d'acord amb el calendari. Abans he esmentat en Josep Maria Esquirol. Ell té un llibre anterior a aquest que es diu El respir dels dies, en què una de les moltes coses que diu analitza el concepte del temps a través de diversos filòsofs des de l'antiguitat greco-llatina fins als nostres dies, fins a Safransky, que és l'últim. Safransky sembla que sigui un filòsof que ha cultivat això que ara es fa tant a la Conca, que és el safrà. No, és un filòsof alemany. Doncs bé, en Josep Maria Esquirol diu malament rai si anem violentant els ritmes circadiaris. És a dir, si dormim quan hi ha llum, si de nit, és a dir, si anem una mica en contra d'això que sempre s'havia fet a pagès, que és llevar-se amb la primera llum del dia i anar-se'n a joc com les gallines quan la llum ja tomba. Tot això i moltes altres coses més és en aquest llibre extraordinari que no és per dir-ho, no és perquè sigui un llibre que estimem, perquè jo en sigui l'editor a la col·lecció d'etnografia del Museu de la Vida Rural, estic completament segur que a partir d'ara serà un llibre de referència. Moltes gràcies.